Bon dia, climentons i climentones. Ahir dilluns començava una nova fase, la fase 1, i en aquest aspecte Sant Climent entrava amb algunes flexibilitzacions, com per exemple Terrassa. Ahir tècnics de l'Ajuntament i la policia local van anar per cada bar per poder adaptar a la nova realitat i poder-los ajudar a aquesta nova viabilitat econòmica. També el que farem serà amb aquest ple de dijous portem una proposta per donar ajut i que les taxes d'aquest 2020 estiguin bonificades. Tot això, que entra dins de la fase 1, també afecta a les vetlles del tanatori, a les esglésies, a les biblioteques. En aquest cas, la de Sant Climent, com estem fent el traspàs del fons bibliogràfic a la Diputació de Barcelona, doncs seguirà tancada i qualsevol persona que pogués necessitar alguna cosa, ja sabeu, com hem fet durant tots aquests mesos, un correu electrònic a la Montse i ella us ajuda. També penseu que durant la setmana passada es va acabar la preinscripció de l'escola Bressol. Ha anat molt bé. Hem omplert totes les places i fins i tot algú que té menys punts de municipis de fora es quedarà amb llista d'espera, amb la qual hem tingut una bona demanda. Estem contents. També, en aquest cas, aquest cap de setmana hem tingut, a petició de la regidoria d'Espais Agroforestals, un equip de bombers voluntaris i de bombers EPAF, especialistes en desbrossament i infraestructures forestals, netejant la bassa del Camí Ral i la bassa antiincendis de Can Colomer dels Valls, amb la qual ha quedat molt preparada per poder començar la temporada de focs, la temporada d'estius. També estem treballant des de l'època de les pluges, ara farà 2 o 3 setmanes, amb uns danys que es van fer a la piscina. La piscina municipal també hem posat una inversió per les millores que l'any passat havíem detectat i les obres s'estan realitzant ara per tenir-ho a punt per, tal com vinguin les fases, veure en quin format podem obrir la piscina municipal de Sant Climent. No voldria acabar sense felicitar a totes les entitats, a tots els climentons i climentones que han fet possible aquesta 44a exposició de les cireres. Una exposició diferent, però que de veritat ho agraïm molt perquè el poble és el que és gràcies a la col·laboració de tothom. També voldria recordar que estem en 25è aniversari de l'entitat de Fumarians, amb la qual també moltíssimes gràcies per la col·laboració que feu, no només amb aquesta festa, sinó durant tot l'any. Socialment, amb el jovent, gràcies per un grup de joves tan competent com vosaltres, doncs que ens ajudi a col·laborar, a fer créixer aquest poble. No voldria acabar sense les dades sanitàries, com sempre fem. Ho teniu a la pàgina web, s'envia per xarxes socials, i recordeu, sobretot estem en fase 1, però la distància i la higiene és molt important. Com sempre diem, ens en sortirem segur, però hem de seguir col·laborant. Moltíssimes gràcies i recordeu, la setmana que ve, 1 de juny, farà 1050 anys del primer document que coneixem com a Sant Climent. Segur que la comissió del 1050 ens té alguna sorpresa preparada i veurem en què podem gaudir. Ens veiem pel carrer, sobretot sigueu conscients que estem en situació encara d'estat d'alarma i hi ha certes coses que hem de fer amb cura i hem de fer amb uns horaris. Moltíssimes gràcies i ens veiem aviat. Adéu!